de les 7 de la vesprada i des d'este programa vos convidem a descobrir, de la mà de la nostra reportera Sandra Calabuig, l'esplendorosa cuina del Palau del Marquès de Monttortal a la localitat riberenca de Carcaixent. És una joia d'estil neoclàssic que ens transporta a una altra època d'aires senyorials i de sabors tradicionals. La cuina del Marquès de Monttortal en A Punt Directe. On estem? Benvinguts a Carcaixent, al Palau de la Marquesa de Monttortal, on tenim unes joies impressionants. Vinga, a descobrir-les. Anem-on. Estem dins de la cuina neoclàssica valenciana del Palau de la Marquesa de Monttortal. Esta cuina és importantíssima perquè és original d'ací del Palau i és un exponent propi d'aquella època del segle XIX. Esta cuina se l'anomena com a cuina botifarrera perquè així és on curaven tota la matança, que era el que es menjava en aquella època. I en la ceràmica, en els diferents panels que tenim, podem veure diferents mostres dels utensilis que utilitzaven en aquella època. Com per exemple tenim una gelaora, que físicament la tenim ahí representada també. Tenim també per a fer la horchata. Mira, així darrere nostre tenim un panel importantíssim, costumista, que el que es mostra és la etiqueta en la manera de vestir que hi havia al segle XIX. Per així, per exemple, tenim un terrentí vestit en dia de festa. I bé, estem visitant este palau que era de la Marquesa de Monttortal. Qui era este personatge? Maria Antònia era una dona especial, singular per aquella època, i ella vivia a soles en esta casa, quan les dones normalment ixien de la casa del pare per a viure en la casa de l'home que es casava, i ella tenia així el seu propi negoci, que era la seda, que va continuar de son pare. I estem en l'alcova. Què podríem destacar d'esta estància? Doncs mira, sobretot les pintures del sostre i concretament també la cenefa que bordeja la paret de la saleta en el que es poden veure uns xinesos. Segle XIX, la moda era decorar en tot l'oriental. Al llarg de les diferents estàncies que té el Palau de la Marquesa, ens hem de fixar també en els taulellets que tenim en el sol, que la ceràmica procedeix de les Reals Fàbriques de València. Ara mateix estem en el fumoir. El fumoir és l'estància que utilitzaven com a despatx per als seus negocis de la seda. Per tant, les parets estan decorades en les ciutats o els puestos importants del comerç de la seda, que era l'economia principal que hi havia a València i concretament ací a la Ribera i a Carcaixent. I ja està així Nerea Sanfe. Això què vol dir? Pues que va parlar-nos de hashtag, de tweets, de trending topics.